com que fos un germà meu, saps, el Bisaure. Això és l'última, la Masterpiece. La bestiaria és bosc que existeix des de l'any 1892. Uau! No està boníssim. Molt bon dia, joves de moda. Voltant per Catalunya, avui hem vingut a un poble situat a la riba del Ter, on coneixerem uns jubilats molt espavilats, visitarem una destil·leria on hi fan un licor molt conegut a Catalunya i coneixerem un jove que s'estima més que ningú a aquest poble. Benvinguts a Sant Quirze de Besora. Al nord de la comarca d'Osona, a tocar del Ripollès, amb una subcomarca anomenada el Bisaure, hi trobem Sant Quirze de Besora, un poble d'uns 2.200 habitants aproximadament. Com sol passar amb aquests pobles situats a les ribes dels grans rius, Sant Quirze de Besora té un passat molt lligat a les colònies tèxtils, que són les que van fer créixer aquestes poblacions. Som amb l'Oriol. L'Oriol és veí d'aquí de Sant Quirze de Besora i a part ets buscarol, et dediques a fer feines al bosc. Oriol, explica'ns una mica quina és la particularitat d'aquesta subcomarca. Bueno, aquí estem al Bisaure. El Bisaure és una subcomarca que és una mica curiosa perquè està tot envoltada de valls i muntanyes. Seria com les portes del Prepirineu. Diguéssim, aquí és on comença el fi de la plana, bueno, on acaba la plana, i ja comencen les muntanyes prepirinenques fins a arribar cap a Ribes de Freser i el Pirineu. Només arribar al poble, el que més crida l'atenció és el riu Ter. Quina importància té un riu tan gran per a una població com aquesta? Pues sí, una gran sort que tenim és que ens travessa el riu Ter, que és un riu bastant important de les conques internes catalanes, i en el seu moment, antigament, el que ara és el pantà de Sau, havia de ser aquí el Bisaure, antigament. I on heu entrat al túnel, tot allò havia d'haver estat una presa i embassar tot això d'aquí. Per sort, o mala sort pels altres, es va fer més avall, i aquí tenim aquesta riquesa que és el que ens dona un tret també distintiu com a poble, perquè és una riquesa, un valor afegit que tenim. A tot el curs del riu hi ha molta indústria tèxtil, per exemple, aquí darrere n'hi ha una, un tros avall n'hi havia una altra. De colònies. Són colònies tèxtils, i també totes tenen central hidràulica, que això és un valor afegit molt gran i en el seu moment donava molta riquesa i feia que això fos un poble molt petit, però que a la vegada tingués una riquesa i un valor afegit gràcies a la sort de tenir el riu Ter i poder crear molta indústria i molt negoci i desenvolupant-se com una subcomarca petita sense haver d'anar a buscar feina fora del municipi. I actualment quin és el motor econòmic de la comarca? Ara, clar, amb els anys tot el sector tèxtil ha anat desapareixent mica en mica, totes aquestes colònies tèxtils que parlàvem, tot això ha desaparegut, però seguim tenint molta riquesa interior perquè hi ha molt ofici i és dels pocs, jo crec que dels pocs puestos on encara conservem el fuster del poble, el llauner del poble, el jardiner del poble, l'electricista del poble, que això és un valor que va desapareixent a marxes forçades a totes les comarques i municipis. I tu li tens un apreci, un carinyo especial en aquest poble? Sí. Un poble amb el Bisaure en general, diguéssim, no només Sant Quirze. Vull dir, sempre jo recordo quan érem més canalla que sortíem de festa amb els amics i quan anàvem, jo què sé, Platja d'Aro. I quan tornàvem, allò que et anaves acostant i travessaves el túnel, sempre dèiem la frase de «hòstia, ja som a la Gàlia», diguéssim, que el Bisaure és nostre, saps? I el que fa molt especial i fa que ens el sentim molt, jo justament soc buscarol, aquí estem envoltats de natura, de muntanyes, he tingut la sort de poder desenvolupar el meu ofici treballant amb les muntanyes d'aquí al Bisaure, i collons, aquest entorn i aquests boscos és com que fos un germà meu, saps, el Bisaure. No sé si sabria anar-me'n a viure a Barcelona o canviar de lloc, perquè aquest entorn, aquest aire que es respira, no sé, és una essència És casa teva? Que és única, trobo, i especial. Qui no coneix Montserrat o qui no sap qui és la Moreneta, normalment quan pensem en aquestes coses ens ve al cap la mítica muntanya. Però aquí a Sant Quirze de Besora hi ha un grup de jubilats que tenen una ermita per adorar en aquesta verge.
Doncs som amb la Sònia, que és una mica la responsable de que avui siguem aquí. Sònia, com va anar això? Com ens vas trobar? Com ens vas contactar? Us vaig trobar per l'Instagram i em va semblar molt interessant el vostre perfil i llavors, com que el meu pare i una colla d'aquí a Sant Quirze estan cuidant molt i tenen molta cura d'aquesta ermita d'aquí a Montserrat, pensava que era un lloc molt interessant i molt maco i molt bonic doncs, per venir-la a veure. Esclar, perquè un dels encarregats de cuidar-se'n d'aquesta ermita és el teu pare. Sí, el meu pare, que està aquí al costat, que es diu Rafael. Bon dia, Rafael. Bon dia. Quanta gent sou aquí, que us en cuideu? Uns 7. Uns 7. I quines tasques feu? Bueno, el nostre és manteniment, bàsicament, de l'ermita, millora de l'ermita, amb plantes i aquest noi, en Pepe Martínez, ens fa les figures d'aquestes de fusta que donen molta realitat a lo que és la... I passeu moltes hores aquí? Mira, si hi ha en Pepe ens hi passem al dematí i a la tarda, perquè ell no para. Llavors, si no és nosaltres, només veníem a les tardes. Però jo, al dematí, sempre vinc de bon dematí a veure si hi ha alguna cosa, perquè sempre hi ha... Abans, ara no tant, però abans sempre hi havia algun que feia algun disbarat o alguna cosa, i vens de bon dematí perquè la gent que vagi venint, doncs aquesta gent es puguin trobar en un puesto segur, diríem. I hem de dir que aquesta feina ho feu tot de manera totalment altruista. Sí. Nosaltres diríem aquí hi ha gent que ens ajuda molt, com per exemple l'amo d'aquí ens ajuda molt, que això és una cosa particular, és d'un propietari. Llavors hi ha l'Ajuntament que ens ajuda i nosaltres, bàsicament els 7 que som, ens hem tret molts cèntims de la butxaca per poder millorar i fer coses aquí. Però bueno, nosaltres ens divertim, ens ho passem molt bé i és un puesto de relax per nosaltres. Jo conto que la Mare de Montserrat ens ho paga amb salut i no volem per res més. Salut. Això és la Masterpiece. Això és l'última, la Masterpiece. No, home, la penúltima. L'última no ho diguis mai, No, dic l'última de fins ara. Doncs ell és el Pepe, que és l'artista que fa totes aquestes figures que heu vist per aquí de fusta. Pepe, això ha de portar molta feina, m'imagino. Molta. I t'ha d'agradar molt. Quina tècnica fas servir per Principalment el motosserra. amb una motosserra? Sí, el 80% amb el motosserra. Llavors, a l'hora de fer els detallets petits, doncs amb eines elèctriques, polidores o una que en diuen multiusos, que pots intercanviar les eines i... Quant temps pots estar per fer una figura com aquest avi, per Com exemple? aquesta, doncs, 40 hores. 40 hores. Sí. I la fusta pot ser qualsevol fusta? O ha de ser... Sí. Pot ser qualsevol. L'únic si és molt dura, com l'alzina i això, alzina no he fet mai res. Perquè l'alzina no me'n fio. El xerrac si talla, cap problema. Però les eines petites amb l'alzina és molt fàcil que es prenguin. Això va ser perquè aquests senyors que hi ha aquí, jo els coneixia. Jo no havia vingut mai aquí, fa 3 anys no havia vingut mai. I em van parlar d'aquí, que volien fer una cosa, aquell Sant Jordi que hi ha a l'entrada, no sé si us heu fixat, i tenien l'arbre trencat, havien vist coses que jo he fet al riu a Torelló, ara ja no hi vaig mai, però tenia allà una dotzena de coses, i amb amistat amb ells, hòstia, si ens fessis alguna allà i tal. I vaig venir i em vaig quedar, perquè jo vinc aquí a la vora, doncs, bueno, per amor a l'art, Tu d'ofici per ets ells, fuster? per ells. D'ofici ets fuster? Jo havia estat fuster amb 14 anys, però després no, després era muntador de tèxtil. Però, bueno, la fusta m'ha agradat sempre, va ser la meva primera feina. Doncs jo no sé vosaltres, però jo ja tinc molta gana. I avui, per recomanació de la gent d'aquí del poble, venim als fogons de la Neus. No sabem què ens trobarem, serà una sorpresa, ens acompanyeu i ho descobrim. Farem el menú de cap de setmana. Teníem 10 primers per triar i 10 segons. Hi ha un parell que tenen suplement. Ens han recomanat molt els guisats de la Neus, es veu que ho fa de conya. Comencem amb aquests cors de carxofa, amb pernil ibèric i salsa de tòfona. La pinta la tenen. És la barreja perfecta. La carxofa és molt tendra. El pernil ibèric, no haig de dir res. I la salsa de tòfona li dona un toc molt interessant. Continuem amb un clàssic, canelons de rostit. Per mi, els canelons són un barem per saber si a dins hi ha bona cuina o no hi ha bona cuina. Els tastem i us informo. Melosos, es noten les diferents carns. No tinc res a dir, són molt bons. Doncs fent cas a les recomanacions, de segon hem triat 2 guisats. Uns peus de porc amb botifarra negra i pernil i una galta amb bolets. Gust molt potent,
I ara estic convençut que els guisats de la Neus són bons. El paninet ajuda moltíssim. Cal dir que té un punt picant. Si no us agrada el picant, gens no ho demaneu. És molt suau, es pot aguantar molt bé. Per mi li dona la gràcia a destacar. Aquesta salsa és per sucar-hi pa, però com si no hi hagués un demà, Impressionant. Boníssim. Ara, la galteta guisada amb bolets. La galta podria ser més tendra, però està clar que els guisats, a la Neus, se li donen de conyo. I acabem amb les postres, que els que em coneixeu ja sabeu que a mi em flipa el catalanet, que és gelat de torró amb... Si a mi em fessin triar quina és la beguda que més representa Catalunya, no en tindria cap mena de dubte. Per mi és la ratafia. I si en sou consumidors, segurament alguna vegada haureu tastat la ratafia Bosch. Doncs som amb l'Arnau, que és la 6a generació de la destil·leria Bosch. Jo i el meu germà formem part de la 6a generació de la destil·leries Bosch. Els dos treballem aquí, juntament amb el meu pare. Les destil·leries Bosch sempre ens hem trobat en aquestes instal·lacions d'aquí, des dels inicis, i és quan la persona que ho va impulsar era Anna Parolí, que va baixar de les Valls de Camprodon per començar aquest projecte aquí on ens trobem ara, Sant Quirze de Besora, i va escollir aquest lloc precisament per la ubicació que es troba al costat del riu. Per tant, permetia a les instal·lacions tenir pous d'aigua per elaborar els licors i destil·lats, i també es trobava un punt, Sant Quirze de Besora, que es troba molt ben comunicat, que té comunicació, hi havia la carretera que se'n va fins a Berga, cap a Vic, cap a Ripoll, i llavors més tard també hi havia la comunicació en vies de tren, per tant era una bona ubicació, i aquí és on va començar tot. I abans de nosaltres, com dius, el meu avi, el rebesavi, tots hem treballat sempre aquí a les destil·leries Bosch, des del 1892, que és el primer, fem aquesta data perquè és el primer registre que tenim d'una venda d'un article elaborat a destil·leries Bosch. Es pot veure que hi ha des de 1913, 1941, però l'interessant, que és el que utilitzem per dir que destil·leries Bosch existeix des de l'any 1892, és aquest d'aquí, que és el llibre més antic que tenim, on explica que la senyora Anna Paroliu, la primera generació, l'any 1892, ja va fer una venda de 3 garrafes d'aigua naf amb pessetes, 42 pessetes, i amb això és el que utilitzem per dir que destil·leries Bosch existeix des d'aquesta data. Doncs ara ens trobem aquí a l'obrador, que és la zona de fabricació. Aquí, com us he dit, fabriquem un ventall diferent de licors, però bàsicament utilitzem dos mètodes, que és el destil·lat i el macerat. El que tothom coneix, la ratafia, s'utilitza el mètode de maceració, que és agafar les nous verdes amb les herbes, amb l'alcohol, deixar-ho a macerar durant un temps i llavors tens el producte acabat, que el portem a envellir a les botes, on tenen, segons la reserva, la clàssica, tenen un temps d'envelliment diferent i llavors tenim el producte acabat. Les maceracions inicials les fem a dintre aquests dipòsits d'acer inoxidable, però per altra banda tenim una cosa que és interessant i també ens dona valor, que és aquest alambic d'aquí, que és un alambic de l'any 1916, que encara està en funcionament, i és a través del qual fem els destil·lats d'aquí a la casa. L'especial d'un alambic és que et permet obtenir destil·lats, que els destil·lats són uns líquids, un alcohol, amb un grau alcohòlic molt elevat i amb tota l'essència de les herbes que tu hi poses. Llavors aquí dintre hi posem les herbes en contacte amb alcohol i aigua i engeguem el foc i ho portem a ebullició. Què passa? Com l'alcohol té un punt d'ebullició més baix que l'aigua, s'evapora primer. Aquest alcohol, a part d'això, té la propietat que extreu tots els compostos aromàtics de les herbes i se'ls emporta. Com que hem separat l'alcohol de l'aigua perquè l'alcohol ve primer, l'alcohol se'n va i aquí el serpentí de refrigeració, passant-hi amb aigua freda, condensa i el resultat final que obtenim és un alcohol d'una graduació molt alta amb totes les propietats, tots els compostos aromàtics de les herbes. I aquest destil·lat tan potent és el que llavors s'utilitza per elaborar licors com pot ser la ginebra, el licor de núria, l'aigua naf. Perquè quins ingredients ha de tenir sí o sí un licor per considerar-se ratafia? Per començar és això, recalcar sempre, la ratafia no és un destil·lat. La ratafia s'utilitza macerant alcohol
amb els ingredients aquests. Principalment aquí sempre hem dit que per considerar-se ratafia un licor ha de portar en el macerat a nous verdes. Si no porta nous verdes, hi ha qui utilitza el nom de ratafia per altres licors, nosaltres considerem que no, que és la base principal. Llavors hi ha milers de varietats. Posem la ratafia acabada de fer a dintre les botes de roure i aquí dintre és on, com t'he dit, té lloc l'envelliment, que és el roure en contacte amb la ratafia i el temps fa que tots els gustos que pugui tenir aquesta ratafia, que es troben diferenciats, que pots trobar les anous, pots trobar algunes herbes, pots trobar el pic de l'alcohol. Doncs com més temps està envellint, aquestes puntes es van arrodonint i acabes tinguent un producte que en boca pot semblar més cremós i és tot més conjuntat, tot més rodó. Que tenim la clàssica, que la tenim 3 mesos a la bota, envellint, i tenim la reserva, que la tenim fins a 2 anys. Aleshores, productes que no passen per bota són els destil·lats, com pot ser l'aigua naf i pot ser la ginebra. I llavors, un altre que no és destil·lat però és macerat és un patxaran que fem aquí amb aranyons de la zona i és un producte que ha tingut molt èxit, que el fem des de vora uns 10 anys i ha tingut molt bona rebuda. Fem un tastet? Som-hi. Aquí, com veus, la ratafia nosaltres sempre recomanem prendre-la freda. Té 28 graus, es pot posar al congelador i no es glaçarà. I freda li donarà un toc de cremositat que passa molt més bé. Aquesta és la reserva, 2 anys en bota de roure. Sí que es nota l'estat englaçada. Sembla caramel. Sí. Està boníssima. Doncs amb aquest tastet ens acomiadem. Arnau, moltes gràcies per obrir-nos el teu local un diumenge, que segurament era el teu dia de festa. No, cap problema. Moltes gràcies per haver vingut, sempre que vulgueu. I fins aquí el Trinxeraire d'avui. Si voleu que el vostre poble sigui el protagonista del següent episodi, envieu-nos un missatge per Instagram i potser ens veiem aviat. Res més, fins un altre, Trinxeraires!